Hola humans, avui parlaré d'un tema molt important, l'alimentació com a base del benestar. I és que a Eternalia cuidem molt la ingesta per tal de gaudir d'una bona salut física, mental i espiritual. A manera de preàmbul, deixaré anar que aquí no som ni vegetarians, ni carnívors, ni herbívors, ni res que tingui a veure amb els hívors. Ens definim com a floripundistes i prenem allò que la natura ens ofereix perquè la natura és sàvia. Per altra banda, cal dir que aquí els animals els respectem com a part integrant d'aquesta natura i plegats gaudim d'una relació simbiòtica, satisfactòria i plena d'harmonia. Tenim, per exemple, els gallins, que són els nostres proveïdors d'aliments més habituals. Per tal que us feu una idea, venen a ser una mena de gallines amb l'estructura d'un pingüí. Tenen cresta, ponen ous, vesteixen amb frac i el que és més important. Són uns animals molt sensibles i sovint reciten poesia. Ho fan amb un lleu moviment de les ales que generen ones sonores. Els gallins viuen amb nosaltres, talment com vosaltres podeu tenir un gat o un gos. I quan volem menjar, tot el que hem de fer és acariciar-los la cresta. Amb aquest senzill gest, ells deixen anar un ou enorme que serà el nostre àpat. Aquests ous són una pasteta de color turquesa que conté molts nutrients, però no fan gust de res. Per donar-los sabor hi afegim espècies naturals tretes dels arbres i plantes de l'hort que cuiden els nostres jardiners. No cal dir que aquest menjar és un festí de déus, i això que aquí no en tenim de déus. Un altre dia parlaré d'aquest tema. De més, aquest tipus d'alimentació fa que la digestió sigui ràpida i no tinguem molèsties. És allò d'entrar i sortir, entrar i sortir. Fins i tot hi ha qui dina amb l'orinal enganxat al cul. Bé, per acabar posaré un fragment d'una poesia lírica que ha fet la Margetti, la nostra gallina, que està enamorada, i ja veurem què passa. Diu així: Eu pelo d'amo malo no té, petalo de diu dimotica, fila gragata de gu. És una preciosa poesia d'amor que malauradament no enteneu perquè està cantada en eternalienc, que és un idioma molt antic que s'ha conservat fins avui gràcies a la feina ingent dels nostres lingüistes. Com veieu, estimats humans, aquí la cultura la valorem i la conservem. I fins aquí les notícies. Ara llegiré un correu que ens l'envia un tal Jan i pregunta si a Eternalia utilitzem coberts. Mira, Jan, els eternaliencs no utilitzem coberts. Els nostres menjars són sempre molt cremosos i els xuclem amb una canyeta. Tanmateix, no sempre ha estat així. De fet, ens vam tornar una mica maniàtics arran de l'epidèmia del carabrinc, ara fa 10.000 anys. Una epidèmia que va acabar amb la vida de moltíssima gent, que es van esfumar així, de cop. Estaves parlant amb algú i de sobte aquesta persona es feia fum i desapareixia. Va ser una experiència molt dura i vam haver d'importar gent d'altres planetes. Evidentment, vam agafar els més espavilats, però per desgràcia no hi havia massa per triar. Afortunadament, però ens hem pogut anar regenerant en material autòcton.
Des de llavors utilitzem canyetes i mai no les compartim, ni tan sols amb la parella. Cadascú té la seva i quan es trenca es compra una altra o li regalen. Acostuma a ser un regal molt recurrent regalar una canyeta esterilitzada. Aquesta canyeta, que es du sempre a la butxaca, pot ser de diversos colors i sabors. Hi ha qui en comptes de canya li diu palla, però això són connotacions dialectals. Bé, això és tot, humans. Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a pladamillores@aternalia.etl. Teresa Barba, Aternalia. Aternalia.